Víctor Alexandre ha tornat a la ficció i ho ha fet amb la novel·la Set dones i un home sol, guardonada amb el Premi Mercè Rodoreda 2008. El llibre parla de la dificultat de trobar un punt d'equilibri en la relació amb altres persones, en especial quan hi ha sentiments pel mig, i sobre la por que tots tenim a sentir-nos sols. Es tracta d'un home que està en coma i, per tant, solitud, no? I aquestes set dones no necessàriament estan vinculades amb ell per cap parentiu, n'hi ha que no i n'hi ha que sí. Tot passa en un hospital, però el que fa el lector és conèixer aquest univers femení de set dones de diferents generacions, les seves vides, temes vinculats al món de la dona, com pugui ser el tema dels maltractaments, la violència de gènere, el tema dels sentiments, les emocions, la infidelitat, etc. No? És un recorregut a través d'un univers femení. La dona com a lectora de llibres li interessa molt més el món de la novel·la, el món de les emocions, els sentiments. L'home és més reticent, això. I aleshores, doncs, justament, aquesta novel·la tracta d'això, dels sentiments, de la por a la solitud de l'ésser humà i de la necessitat que tots tenim de sentir-nos estimats per combatre aquesta por. I, per tant, és el motor de la humanitat. El que ens mou a tots, normalment, és els sentiments. No? En el llibre hi ha molt erotisme, és veritat, però l'erotisme no és el tema central del llibre, sinó que és els sentiments. És que el Premi Mercè Rodoreda té un gran prestigi i, per tant, a mi m'ha fet moltíssima il·lusió, perquè té prestigi perquè l'atorga Òmnium Cultural, té prestigi perquè és el nom de Mercè Rodoreda, és un premi que té prestigi de tradició i, a més, perquè, clar, és l'autora més internacional que tenim, és l'autora més coneguda que hi ha al món, és una autora que jo estimo perquè per tot el que ha fet i, aleshores, clar, si et donen un premi que porta el seu nom, doncs, i, a més, estic content perquè és un premi que me'l donen per una qüestió merament literària que no té res a veure amb els llibres d'assaig que jo pugui fer. És a dir, aquí no hi ha política. La literatura catalana té un nivell molt alt, hi ha gent molt bona, hi ha autors molt bons a Catalunya. L'únic problema que té és el problema que tenen moltes altres coses a Catalunya. No tenim un estat, i el fet de no tenir un estat implica que moltes de les coses molt bones que tenim no es projecten internacionalment, perquè allò que les projectaria és un estat i no el tenim. Si Mercè Rodoreda fos francesa, seria internacionalment coneguda. Si Pere Caldés hagués estat nord-americà o anglès, hagués escrit en anglès, seria internacionalment conegut i reconegut. Però, esclar, eren autors catalans i amb la limitació que això comporta. I això és una mancança que va afegida a la nostra literatura. Però la qualitat és molt alta, és molt alta. I del que es tracta, jo crec que com a autor ho demano, i els autors ho demanen, és que els autors catalans siguin traduïts a altres llengües. Igual que els catalans llegim autors estrangers traduïts al català, fora bo que els autors catalans estiguessin traduïts a altres llengües per tal que també fossin coneguts per lectors d'altres països. Si la identitat de Catalunya es dilueix i es produeix una espanyolització, hi perdrà també la llengua i hi perdrà la literatura. És a dir, al final podria passar que la gent que escrigui en català siguin quatre gats. I és clar, això ja no fa una literatura. Si la gent que escriu en català deserta i es passa a una altra llengua, qui queda? Perquè això no passi, no es produeixi aquest desencís, cal que el país també vegi reconeguts els seus drets. La literatura catalana no tindrà un final millor que Catalunya, el tindrà igual. Evidentment, el llibre no els va agradar, TV3 de traïció, el títol ja no els agradava, però, a més, el subtítol era Televisió de Catalunya o d'Espanya, no? Amb interrogant. No els va agradar, era lògic, jo tampoc feia un llibre a la carta, no? Però TV3 és la nostra televisió, és a dir, és una televisió que jo estimo, perquè és la televisió del meu país, l'he vist néixer, em vaig emocionar quan va néixer, perquè veníem d'una època molt, molt tèrbola, no era possible tot això, i, per tant, com que TV3 és una televisió que la paguem tots, tenim dret a cantar-ne les excel·lències, però també a criticar-la. TV3 va néixer amb uns principis fundacionals aprovats pel Parlament de Catalunya, que deia que havia de ser, doncs, una televisió, doncs, que reflectís d'entrada que donés prioritat absoluta a la llengua,
perquè la llengua catalana és una llengua doncs, que és una mena d'illa envoltada en el món de la comunicació de piles de mitjans que parlen en llengua espanyola. I aleshores és una petita illa. Si aquesta illa, a més, també parla en espanyol, ja podem plegar. TV3, tal com està dirigida en aquests moments, és una televisió que podria ser el tercer canal de televisió espanyola en català. El prisma és Espanya, i en funció d'Espanya passa tot. I resulta que aleshores sabem el que passa a Càceres, però no sabem què passa a Perpinyà. I això no passa a cap lloc del món. Hi ha autors que no, potser no considerem molt bons, i que en canvi venen moltíssim, venen molts llibres. Hi ha autors molt bons que en venen molt pocs. Com es mesura això? En funció del que vens, del que no vens, dels premis que reps, tampoc. Un premi tampoc vol dir que aquella persona sigui cap geni, no? Simplement és un premi que et donen i que segurament hi havia altres obres que no han guanyat i que també tenien un bon nivell. Ho diu la gent, no? Jo escric com penso i com parlo. Sóc sincer i una cosa que procuro és no avorrir el lector. No? A mi no m'agrada que m'avorreixin, ni quan llegeixo un llibre ni quan vaig a veure una pel·lícula. I per tant, quan jo sóc el que està treballant, no em perdonaria mai avorrir el lector. Ja està fet, també, si és una novel·la. Està feta. De fet, hauria sortit la novel·la que tenia prevista, hauria sortit abans que aquesta, que 100 dones i un home sol. El que passa és que el premi ho ha capgirat tot. I aleshores doncs, ja queda per l'any que ve. Per l'any que ve, és una novel·la també, amb una dona com a protagonista. També torna a haver-hi la dona com a element de contingut literari.